estic amb un vídeo de Dilo Proponte, que es diu Aixecant el vol. Editorial Animal Llibres, col·lecció La Formiga, autor Jaume Cela. El llibre va de tres orenetes que van a buscar el seu pare, que va anar a buscar un niu nou. I li passen un munt d'aventures. Una és que van anar a una cova i es van trobar amb un guerrat penat. Es pensaven que se'ls menjarien, però al final no. I es van fer molt amics.